Creiem que la gran majoria de la contractació que s'està fent temporal està en frau de llei, perquè en realitat no ha de ser temporal. Uh, cobreixen uh, treballs que no són temporals, sinó que són uh, estructurals i per tant han de tenir uh, contractes uh, contractes a temps, a temps total i indefinits. Doncs, situem eh, clàusules doncs, per eh, tenir una quantitat mínima a les empreses de treball eh, indefinit, per justificar quines són només les causes per les quals es pot tenir un contracte temporal en l'empresa, per eh, tenir mesura en la contractació de gent mitjançant eh, ETTs, tenim una lluita també molt important en matèria de les empreses multiserveis. Són empreses que tenen convenis col·lectius propis, que en la majoria dels casos tenen eh, salaris eh, mínims, que no tenen eh, drets, i això està proliferant eh, d'una manera molt preocupant. Els nostres convenis col·lectius, les nostres plataformes de conveni col·lectiu, han de tenir clàusules que diguin que aquelles empreses que contractin una empresa multiserveis servei o que subcontractin en eh, qualsevol tipus d'alternativa, ho han de fer sempre i quan sigui necessari, no sigui l'activitat principal i sobretot quan ho facin, aquestes persones treballadores han de tenir les mateixes condicions de feina i, i, de, i de drets que tenen els que estan treballant. És a dir, els s'hi ha d'aplicar els mateixos convenis col·lectius. Venim d'una devaluació salarial severa. La mitjana de devaluació salarial pot ser fins i tot d'entre un 20 i un 30%, sobretot per a aquelles persones que tenien una feina fixa, que van ser acomiadades i que han retornat tornat una altra vegada al mercat de treball, continuen fent més o menys la mateixa feina, però treballen més hores i cobren menys. Per tant, situem la necessitat que la moderació salarial s'ha d'acabar i que hem de situar els salaris a prop del que marca el producte interior brut del país, a prop del que marca la productivitat i a prop del que marquen els indicadors del nivell de vida. I això ho situem entre un 1,8 i un 3% en el cas d'aquells sectors doncs, que tinguin més beneficis i que eh, la cosa funcioni millor, doncs, podran tenir pujades salarials eh, més altes. Però com a mínim, tal com tenim la situació econòmica ara mateix a, a Espanya i a Catalunya, doncs, aquestes han de ser les pujades salarials mínimes.